fons en Dani Pagès. Resultats, entrevistes, informació. Entrevistes, informació. Entrevistes, informació. Entrevistes, informació. Molt bon dia, amics oients de l'Empordà 107 Esports. Comença aquí la preparació del nostre programa d'avui. Nosaltres us acompanyarem a partir de les 9 del vespre en directe a la sintonia del 107 de la FM. Avui, amb els següents temes, tindrem l'agenda esportiva del cap de setmana, també parlarem de les prèvies del Peralada Igualada i del Figueres Sant Feliuenc. Tot això ho farem amb convidats. Tindrem entre nosaltres l'entrenador de l'Igualada, en Carlos López, també sentirem a Maxi Rosales i pel que fa a la Unió Esportiva Figueres tindrem amb nosaltres el tècnic del Sant Feliuenc, Andrés González, i el jugador de la Unió Esportiva Figueres, Carlos Coto. Us esperem, per tant, doncs, a partir de les 9 del vespre al 107 de la FM, també al nostre canal de YouTube i, com no, també a radiovilasacra.cat.